Es farà un cicle de concerts inaugurals per donar-lo, per presentar-lo al poble, aquesta gent que des dels inicis van fer seu aquest projecte, van col·laborar, aquesta gent que ens va venir a tots els concerts i actes que vàrem organitzar, aquesta gent que ens va obrir les portes quan els dèiem, és que tenim aquesta proposta, com ho veieu? Els que van poder col·laborar físicament, els que van poder col·laborar econòmicament, els que ens van donar les idees, els que van poder donar, agafar el tríptic de la restauració, passar-lo amb una altra persona, que ens van ajudar a difondre aquest projecte, totes aquestes persones, aquests concerts inaugurals, són com una presentació de dir tot això en què hem estat col·laborant, què ha donat, el resultat és aquest. I farem aquesta presentació amb tres concerts inaugurals. Llavors, a partir d'aquest moment, l'orgue tornarà a ocupar el seu espai i a complir amb la seva funció. Vam creure oportú de donar l'oportunitat a qui volgués, a la gent de Manresa, a la gent de la comissió, gent que estigués interessada, anar a veure com està ara mateix aquest orgue. Com ha dit mossèn Joan, està muntat però a uns quants quilòmetres de distància a Manresa, està a Terol, concretament a un poblet que es diu Villel, que és on el Carlos Manel Álvarez té el seu taller d'organeria. I, ostres, poder tenir l'oportunitat de visitar aquest instrument, aquest orgue tan nostre, on ha estat hospitalitzat durant tants de mesos, vam creure que era una oportunitat brillant per poder donar a conèixer també què és una mica l'ofici d'organer, quines tècniques, quins elements, quines eines, no? A vegades és com la condició humana és una mica xafardera, i poder-te posar, no?, allò a remenar a dins d'un taller i veure com el Carlos fa els tubs, com harmonitza, com... Ostres, vam pensar que era una oportunitat,